En primer lloc, en aquest tipus de matèries, de crítica, anàlisi o visió que puguem tindre sobre el conjunt de l'actuació dels polítics, o allò que genèricament hi ha una expressió incorrecta, diguem, classe política, una cosa que no s'ha de fer mai és generalitzar, és a dir, parlar en conjunt. Les persones que es dediquen a la política i que estan o bé de manera semiprofessional o de manera eventual o de manera com a dedicació de la seva vida, doncs n'hi ha com en totes les altres professions, hi ha de tot tipus i no pels excessos o inutilitat, que a vegades és pitjor la inutilitat que la corrupció fins i tot, o per la seva incapacitat, per el que siga, no per els defectes o d'una proporció més o més gran, hem d'acusar dels mateixos pecats al conjunt de tota la gent que practica. La gran majoria dels polítics, que en realitat la gran majoria dels polítics són polítics a un nivell, diríem, relativament baix, a nivell d'ajuntament, nivell municipal o nivell territorial més reduït, són una gent amb molt bona voluntat i molt sacrificada, la majoria treballen sense cobrar i es preocupen dels problemes públics. Ara, evidentment, l'espectacularitat de molts casos, o bé de secretisme, o bé d'incompetència, que és el pecat pitjor d'un polític, o bé d'estos casos que en diguem genèricament corrupció, com que això és tan flagrant, tan visible, sí que arriba a contaminar la percepció que tenim del conjunt d'allò que, mal dit, diguem, classe política. I sobretot en un moment on la informació se difon d'una manera continuada, on tot allò que passa un escàndol, qualsevol cosa que passa, no queda en un cercle reduït de contacte personal, ni queda tampoc en el cercle, com podia passar fa 100 anys, en el cercle dels pocs lectors de premsa que n'hi havia. No, això se difon immediatament. I se difon, a més, a la premsa, i més encara a la televisió, però la premsa també, els titulars, agafen un cas i l'estan repetint, fins que al final la gent té la percepció de que això és l'únic que passa, que això és l'únic que està passant en el camp de la política. Clar, quan tu t'estan dient contínuament l'escàndol, el cas, la corrupció, a la immensa majoria de la gent no se para a fer una reflexió sobre, bueno, això realment, aquell cas de corrupció, quanta gent ha participat en això? És tan i tan important? Què representa? No, ningú se para a pensar, sinó que t'estan bombardejant i al final, clar, te fan un forat en el cervell i aquest forat només s'ompli d'aquest tipus d'imatges. El fet que molts fenòmens d'estos, d'escàndols i de tal, en persones concretes, apareguen a la premsa, ja és una primera cosa, apareixen a la premsa. Per tant, es poden descobrir i destapar i publicar, que ja és una manera de control molt important, molt important. I és una forma de no impunitat. Però, a més, una grandíssima part d'estos casos acaben en els tribunals. La gent té la percepció, perquè és real, que les coses van malament. I que la responsabilitat de que les coses van malament ningú vol pensar ni vol acceptar que és una responsabilitat bastant repartida, sinó que la culpa la tenen els que estan dalt, és a dir, els polítics, els governants, en general, diguem els governants. Si la culpa la tenen els governants, naturalment això ho estens i dius no solament són corruptes, sinó que a més són inútils. La gent està en contra perquè es veu com a incapaços de resoldre els problemes. Per tant, la percepció que n'hi ha contrària als representants, diríem, de l'estrat o de la professió o de l'actuació política, per no dir classe, en aquest moment va més en el sentit que se veuen com a ineptes, que no poden, no saben, no volen, no són capaços, no s'aclareixen per a resoldre una situació, diríem, de crisi, de gravetat. Continuem tenint polítics massa ineptes i massa inútils, perquè això de la transparència és una paraula molt recent, fa 15 o 20 anys aquesta paraula no s'ha gastat per a res, i en la història, diríem, de la vida política real als països d'Europa és una paraula que mai s'ha gastat. Tu t'imagines quina transparència podia haver en qualsevol govern de qualsevol país d'Europa els anys 20 o els anys 30 del segle XX? Res. La gent no s'enterava de res, ni s'explicava públicament res. En tot cas, eren més virulents o més vius els debats parlamentaris, perquè s'insultaven i es deien de tot. Però aquesta exigència de transparència significa l'exigència que té cada vegada més la societat en general de saber-ho tot. Com que hi ha tanta difusió, tanta informació que es difon contínuament, sempre us pareix que en volem més. I ve la segona part. Si els polítics, els governants, els governants o no governants, foren més intel·ligents i tingueren més capacitat de reacció, farien rodes de premsa, tu fes-me la pregunta que vulguis, que jo m'apanyaré per a contestar-te. Si soc listo, jo polític, jo ministre o jo governant, tu pregunta-me el que vulguis, que jo soc prou listo per a manejar la informació de la manera que a mi m'interessa o presentar-ho com a mi m'interessa i per a respondre't i per a transmetre la sensació de que t'estic contestant de veritat. El que passa és que com no som prou listos, perquè som
mediocres. El gran problema de la nostra, diríem, estrat polític és la mediocritat. Són mediocres, són poca cosa. Tècnicament, diríem, ideològicament o idealment, allò que mou a una persona que vol participar en la vida política ha de ser l'interès pel servei públic. Però, clar, això és demanar una espècie de virtuts heroiques a la majoria de la gent, no? I no se'ls pot demanar a tots aquestes classes de virtuts heroiques. Dit això, jo crec que són una ínfima minoria els que entren en política, com diria aquell, per a forrar-se. N'hi ha, però són pocs. Perquè per a forrar-te en política, amb el sou no te forres. Els sous són molt discrets, molt. I en comparació a altres països d'Europa, discretíssims, els sous dels polítics així, d'un diputat, per exemple, això, o inclús d'un president de la Generalitat, té un jornal absolutament, molt moderat. Clar, forrar-se en política significa que estàs disposat a fer trampa, a fer xanxullos, a fer maniobres fosques, a fer valdre influències, i clar, ja vol dir que eres quasi, si entres en aquesta intenció ja tens més que vocació de polític, tens vocació d'estafador, no? Però, clar, és el que més se veu, però no deixa de ser una minoria. A mi m'agradaria saber, quan arriben unes eleccions, de qualsevol nivell que siguin, quanta gent se llegeix el programa electoral. Tu mires un programa electoral del PSOE, o del PP, o del que sigui, o de Compromís, ho dic perquè jo inclús he participat a vegades en la confecció d'un programa electoral. És un toixo que no ho llegeix ningú, ni els militants. Ni els militants del partit se llegeixen el programa. O sigui, que la gent no vota, no és que jo vota per un programa, mira, està vostè completament equivocat, la gent no vota per un programa, sinó, primera, vota per una afinitat prèvia. Tu te sents, te trobes més de dreta, més d'esquerra, més espanyolista o centralista, més valencianista, l'altre més catalanista, tens primer una afinitat prèvia. Dins d'aquesta afinitat prèvia tens la imatge que tu tens d'un partit polític, la imatge del partit. Bé, jo soc d'esquerres, però quina imatge tinc jo del PSOE o de l'Esquerra Unida o el que siga. I després tens finalment la imatge del líder. I això és normal, perquè al final la política i les eleccions se transformen en un procés de selecció d'uns dirigents simplement polítics o dirigents de govern. I clar, per tant, aquesta imatge del líder és molt important. Com se confecciona la imatge del líder? Per un procés de cooptació o de reproducció interna, rarament per un procés, diríem, que comença des de baix. Un tipus de selecció democràtica, rigorosament democràtic, que vaja de baix cap a dalt, significa que aquestes bases sobre les quals comença el procés han d'estar perfectament preparades, ser una gent molt competent, molt conscient, que no es deixa portar per simpaties i antipaties, que té una capacitat de criteri molt sòlida, i això no és tan habitual. I per tant és lògic que n'hi hagi sempre tota una part de manipulació des de dalt, que vas optant és que està més a favor teu, dins dels partits, Els partits sempre n'hi ha seccions, sectors, o territorials, o ideològics, o personals, i que allí se van seleccionant també per afinitats. Però les societats humanes són així, no són societats angelicals, són així. D'altra banda, també he de dir que a mi no em fa gràcia personalment, però reconec que és pràcticament necessari que una part, almenys una part de la gent que es dedica a la política ho puguen fer o ho hagin de fer d'una manera, diríem, continuada, és a dir, professional. No poden devaluar la política com a professió. Dir, no, vostès cada 4 anys, cada 8 anys, tots fora. No, escolta, i l'experiència, el temps. Ara que jo ja controlo la cosa, ja sé per on va, ara me'n tinc que anar, no? Home, ha d'haver una part de renovació, una part important, però també una part de continuïtat. Però si no, una part de continuïtat. Si no, al final acabes en mans dels funcionaris, que no són elegits per ningú. És molt difícil que totes les decisions d'un grup polític, d'un partit o dels dirigents polítics es facin rigorosament en la més absoluta neutralitat pensant en l'interès comú. Perquè a vegades la percepció d'interès comú pot estar perfectament desviada cap a un interès també que pot ser sectorial o privat. A mi m'agradaria saber d'algun lloc on això que diguem democràcia de base existisca i funcioni. Aquestes decisions directament, diu, democràcia directa, anem a la plaça del poble i votem. Poden votar les coses més monstruoses, més reaccionaris i més bèsties. O sigui que ahir també anem alerta que segons en quines condicions, aquesta famosa democràcia de base al final se converteix en una plataforma per la demagògia. Estos moviments com a tal, ocupar una plaça o fer una assemblea pública o muntar unes tendes de campanya, evidentment, i estar allà uns dies, això no resol els problemes, però es posa de manifest de tal manera que comença a fer pensar que és necessari resoldre's i ser conscients. I, de fet, tot el cos, diríem, de les institucions públiques i polítiques responen, però responen
com una maquinària pesada, lentament. Això és com una espècie de febrada que posa de manifest com a símptoma una malaltia més profunda, que a vegades sense aquesta erupció externa no se veu tan clara. I això, per tant, està obligant a reflexionar al conjunt de la societat, als mitjans de la comunicació, allò que diríem intel·lectual i les mateixes forces polítiques.